Creem un nou projecte personal. Encesa d'un LED, on mostrarem com enviar a la placa Arduino l'ordre d'encesa i apagada d'un LED. Per això utilitzarem els components Arduino U, LED, resistència i cables. Arduino Blocks és una plataforma web online on podem programar la nostra placa Arduino de forma visual a través de blocs. El primer bloc que s'ha d'incloure sempre és el bloc inicialitzar, el qual sols s'executa una vegada durant l'inici. Després d'ell, insertem el bloc bucle, el qual el seu contingut es repeteix indefinidament. Activem el pin d'entrada número 11, indicant l'opció ON. Després, pugem el programa a la placa Arduino activant el botó Pujar. Podem observar com la placa rep informació amb les llums que el situen a la mateixa placa. A l'executar, s'encén el LED 11. Si indiquem l'opció OFF i pugem la informació, es desactiva el LED 11.